El bar del bar dins. Des d'on m'havies dit que així això? A Covença, de davant de la sal. Allà hi ha una mineta que va passar l'aigua. Sí. El barranquer de les Martins, a davant de la mina de la sal. Sí. Que va per el Garrafal, per fondo això. Sí. I a dalt hi ha un fondo que el dia en el fondo l'Escorina, on van plombar el Garrafal. I això avui és del Salva Eixe, que és que fa persianes, el castellà, no coneixen el Salva Eixe, tu? Sí, sona. El Salva ara, que partigen la tia Bigotilla. Sí. I partigen el barriquet de la Partís per avall, per la mina de sal. I ahir hi havia una cova, millor la cova Eixa, de la que tu vius. Sí, però... Des d'on anava el barranquer des del bar dins, eixe? El contrast... El conte diré. Està a l'Almoeixa, també, has dit? Eh? Està a l'Almoeixa? La paradre per l'Almoeixa. Pa on? L'Almoeixa és la que hi ha. Sí. Tot això és l'Almoeixa, per allà. I la guitarra, on està? Allà, allà, no, jo no volia fer una patalla, no una tapada. Llavors la replegaré. Ja, mira, ella està penyant, mira la vista allà. I la xica està mirant-ho. Claro. I la pega una patalla, una patalla. Que guapa, què? Que l'has clavat allà? Ara llavors el papa ho busca. Doncs... Esa del barranquer des del Barnís no me l'havies dit. Aquí de l'Al Barnís està... de la cova, de la mina de la sal per allà, per baix dels canteres. Barranquer de l'Al Barnís és un tronc de barranca i allà perdut. I la guitarreta d'això on està? Partillo, d'Escarafal. I va per l'Almoeixa, no? No llega la mueixa. Vaig descanter, està a vaig descanteres. I no s'ajunta en ningú altre... Jo tinc ara bones cames. Anàvem un dia per ahir. I aparàvem el cotxe i anàvem passejant-nos i jo t'ensenyava tot el que sé per ahir. Si jo el camp el conec tot per tots els puestos. L'únic que hi ha nom... que me diuen el nom, jo per això nom no el conec, però el conec. I això parlant des del bar dins? Un fondo perdut. Sí, i comença allí mateixa. Vaig a la mina de Parxarmo, vaig a la mina de la sal. Vaig a la mina. I allí no hi ha també un forat, com si se passara per baix terra? Forat? Sí, com si fos una coveta, però que en dos portes. Allà hi ha una mina, una coveta, una mina. Sí. L'aigua quan plou passa del barranquer de les Martins per avall. Sí. I passa per eixa mina, per eixa mina de la tribut. I va parar al fons dels Carafals. Al fons dels Carafals? Sí, un poquet de llegar al barranc fort. I és ahir, no? Lo del barranquer dels Albardins és ahir mateixa. Mateix. Un fondet que hi ha allí. Ha pegat un troll de tu. La nena està jugant, xica reina. Ella ho sap tot. I el... I això que diuen la caixa, què és, Manolo? Que guapa, què? Por l'obrir, ja que hem de tocar-me. Ah, bueno. T'estava preguntant, Manolo, per la caixa. Què era la caixa? Dalt del barranc, des Corcón, està la caixa. I això què és? Què hi ha allí? Una lloma, que hi ha un tros de penya que forma una caixa. Diuen la serra a la caixa. Tot això també ho posa ahir. Sí.
Dalle grande del portone. E ahí había. Ahí había terra de. Així serra, més serra. No, però bancals i tot això. Bancals baix, barrandes com corres baix, ahí bancals. I això és serra. Una lloma, una... I damunt, damunt està la caixa. Forma una caixa, en diuen la caixa. Has dit? Gentisclar. Tots són gentiscles. Una lloma gran ahí, tots són gentiscles, en diuen gentisclar. I ja comença de la ratlla el búho pa allà, en gentisclar. De la ratlla el búho pa allà. Sí, això està dalt de l'Otio Molina, amunt. La cova això de Molina no s'ha solat, no? No. Tenia porta, aquesta oberta, o no té porta allà? No té porta. Ja no hi posa ahí. Ahí, ahí, com un canterer d'aixos de pedra. Ahí antigament vivien en Puerto Rico, però ja fa molts anys, hombre. Sí. Antigament vivien en el camp. Ah, jo he vist heretes menuetes, reglonets menuets, que antigament se veu que sembraven i ells mateixos... Sí, que tenien reglonets? Ells mateixos en els reglones eixos i pisant, tenint algun burret, no sé. Això ja, jo no ho he conegut. De nas plovia molt i sembraven en totes les mallaetes i tot, i feien forments i tot. En totes les canyades plantaven tomateres, plantaven melonars, plantaven de tot i collien de tot. Havien altres coquers, altres planets, emparrats i tot. Però això s'ha perdut ja tot. A no ploure, no se cansi, s'ha perdut tot. I sense, davant de lo que plovia, fent unes collites de secar. Jo he conegut emparrats i tot, home, jo ja tinc quasi 100 anys, tinc 91 anys. El dia 1 de este mes que ve, fa 91 anys. 96, 91. També pots aquí, la colla Calera. La colla com? Calera. La colla Calera? Algo així. A tu te sona això? La colla Calera. La colla Calera no sé on està. És que posa baix de puntal. Vaig comptar la colla eixa? No, ho he dit mal, Manolo, m'he equivocat. Posa la colla Colorà. La Colorà, vaig apuntar, però damunt del gentisclar. Damunt del gentisclar està... Sí, el clor colorat. Tu com ho dius? El clor colorat? El clor colorat. Si davant hi ha un corral de ganau, que diuen el corral de Josepolla. Allà hi passen els melers. I darrere vinyes i tot. Ja decantant-se pel fondó. El corral del tio Cebolla. Sí, el corral del tio Cebolla. I el clor colorat està davant. Ara està ple d'aigua. Entonces el corral aquest que me dius tu del tio Cebolla, que és uno gran de parets aixina... Tu has estat també apuntat per allà? Sí. També has vist el corral. Hi ha un corral gran allí, quadrat. Un corral gran, sí, quadrat, i dins hi cova. Sí, sí. I té porta. Ja. No, ja, això està un poc més al costat del clot colorat. És el clot colorat, no? Sí, el clot colorat. Una volta el tio Cebolla eixe, en un fes, eixe clot està en terreny de l'Estat. Està en terreny de l'Estat, en allò mal. El tio Cebolla, en un fes, va fer una sèquia i se va buidar així clot. I mon sogre, que anava a ganar per allà, que tenia un ganat de cabres blanques, va anar a dir sòtio forestal. I va anar a forestal un home que diuen que Enrique, era del fondó. El tio com? Enrique, que ja era Enrique forestal aquell, i ja fa molts anys d'això. I va conegut, l'ha conegut, l'home aquell. Era un bon home, era del fondó, però vivia aquí en pobres, era forestal. I van a buscar el tio Cebolla i van dir que tornava a arreglar conforme estava a l'esclat d'aquell, si no m'hi anunciava.
Y va a tener que se voy a arreglar otra volta. ¿Y por qué va, a hacer eso? Porque no tornen a, a veure el canal mai allí. Pero si ell tenía un corral también, ¿no? Tenía el corral, pero... Y para que el corral es para que tanquen allí el canal, para que pegue y el fem, ¿comprens? Sí. Y va a pegar, si es que se va a desgustar en algún canal o algo, pero no fuera. Y el tío Enrique van a buscarlo y le va a decir que arreglara yo conforme estaba, que no denunciaba. Y le va a juzgar. Y es, es un clot, no es una colla, ¿no? Es un clot, que l'ha fet abans. Ah. El terreno es colorado. Sí. ¿Tú no ho has vist? No, no ho has vist. Ese no me suena a mí. Está davant del corral ese. Y tires para abajo y vas a parar la raya bubo. Es que está davant de la raya bubo, el clot colorado ese. Está davant del gentil, clar. El clot colorado ese. Y un poco más amunt está el comptat. Y un poco más para allá, ¿no hay una otra cova o algún otro corral? Ahí no, té que ser en lo del brufal. La, pues ya está la mal... parra que diuen, cor... una cima. Ya, ya. Ahí ya no hay más corral. ¿Y esa que posa es colles de la Carrasca o algo así? Colles de la Carrasca, eso té que ser un reclot. ¿Pero eso con li dius tú? Ahí era una colleta que dura la agua. ¿Cómo? Que dura la agua. Dura la agua. Está en mitja y mitja. Allá que del reclot que diem. Sí. Allá, era una lloma ampla. Mm. Això está dalt del papá de la nerpa munta allá damunt. Sí. Y hay una colleta que se fa allí mig que dura la agua. Y los pastores posaven unas pedras planas para que no se vegueran escapar el agua para pa beber vosotros. Ahí dura el agua, pues se caben ahí un pallecán de agua, de la colleta esa. ¿Y cómo se diu esa colleta? El clot colorado, así me recuerdo. El reclot, la colla del reclot. No, de la Carrasca o algo así, ¿no? Es que hay una Carrasca allí plantada. Pero vosotros, ¿tú cómo le dirías eso? ¿La colla del reclot o...? Nosotros diem el reclot. Ya. Yeah. Ahora que hay una Carrasca, hay una Carrasca. Una Carrasca, más de una, no la de Carrasca allí. Ya. Yeah. ¿Y qué? ¿Hay una colla sola? Esa colleta només, pero ahora han fet un pou, escassaona un pou, allí al costat d'allí. Allí que forma un puntal, allí han fet un clot. Jo aquest clot no l'he vist, però m'han dit on està. Jo ni de cap fet aquest clot. Ahir van fer un Baltasar, que se va fer president dels caçaors. Y ella fue tres o cuatro paus, y va a arreglar lo que hay. De un de lado del curro también yo han fet un clot de esos, yo no lo he visto. Para el estío, para donar agua. Sí, muy bien. I... A los sol y veo de agua. Y aquí del reclot me posa Barran de la Barbereta. ¿Te suena tú eso? ¿El Barran de qué? La Barbereta. ¿Barbereta? O de la cebolla, o de la cebolla posa. ¿Te suena tú? Ahí también, porque me recuerdo yo que vivo en el lo del tío Cebolla. No sé cómo para eso. Es que posa la colla, el reclot, y luego para abajo, como un barranc, que va a parar a un otro puesto que posa colla de la Palmitera. Colla de la Palmitera. Colla de la Palmitera. ¿Se te suena? No me suena, yo no. No le suena. Ho conec, però d'això no. Com? No hi ha una colla, eh? No, el que està baix és el pobre de l'anel. Ja. Yeah. Del reclop avall, sí, sí, com sí. Un barranc, un barrancó. I va parar el pobre de l'anel. Pues... I posa també... La cova llarga,
¿Te suena? La cova larga está en el pueblo de Mea, a la derecha. Un barranco que fue ahí en una cova bien larga, una cova de peña. Eso se dio la cova larga. Esa, es la que, esa sí que me la vas dir, ¿no? Això ja t'ho vas dir jo, la cova llarga. I posa senda dolça. Què posa? Senda dolça. Funda dolça? Senda, la senda dolça. Senda dolça. Això tampoc te sona, no? Què té que ser per darrere de la cova llarga? Aquí ho posa per davant. Què posa davant? Sí. Davant de la cova llarga. Hay una madriguera de magas escondidas y es escoba también. Hay una escoba que se pot clavar un ganado. Un cascaro de peña que está muy per baix, delante de la cova llarga. Ahí se acaba el ganado, yo. Y la cova llarga ahí, ahí está el mejor ganado. La cova llarga está en valla de la peña, una cova llarga que hay ahí. Dalt del pueblo de Granada, a la dreta del pueblo de Granada. I darrere del poble de Nevel, forma un barranquet allí, allà ha conegut una figuera. Ara ja s'ha assecat, ja fa temps i tot. Feia un barranquet amb uns bancalers. I dalt del poble de Nevel havia un garroferet, també feia un mot de barranquet, a posar la cova llarga. I, això era, i aquí posa la cova el rató. La cova el rató. No, la cova el roillo, és que està mal escrit. La cova el roillo, sí. No ho veig, ahí. No ho veig bé. I el cigarró, no posa el cigarró. El cigarró. Del de la cova el roillo. Pues té que posar, però no el veig. Allà hi ha una senda, se diu el cigarró. Sí. Ho posa? No ho posa. Del de la cova el roillo. La cova el roillo està dalt de lo de... Sí. Davant de la cova llarga. Això posa un altre culo, ho posa allà i ho t'ho vaig dir jo. Sí, bueno, però jo ho sabia també. Això es diu un altre culo, que això se baixa del regle per avall. Diuen un altre culo, que estan a colar allà a trossets. Li diuen un altre culo. Té feia que seguiu més voltes per l'altre culo d'aixi, per amunt i per avall. I el... I aquí posa també... Aigua amarga. Aigua amarga... La colla amarga... No, posa aigua amarga, però... Baixant del Pouet de la Mel, per la mina la Cata, posa. Sí, pel barranquet, això. Però no... Però això no se diu... És que posa aigua amarga, posa això. Pues l'aigua està amargosa... Del terreno de l'Anget, el terreno colorat terreno de l'Anget. Sí. I resuma pel barranc, aigua. Uh-huh. I tot això de la mina de Cata per avall, aigua amarga, tot això barranc per avall. Però se'l diu així, no, o és que passa l'aigua per ahí? Per ahí passa per algun xorre que resuma pel barranc. Però no, no té ese nom, no? Eh? No és un nom, això. No, no és que no, se li... No. I la lloma fongua? La lloma fongua està a Vall del Poble de Granada. I ahí què hi ha? Pues una lloma que diu que se va fondre. I la cata, així l'aigua era soles. I a fondre's això va tardar dies a tornar així a l'aigua. I després va tornar així altra volta, va sentir jo dir, diu la lloma fongua. La lloma fongua està dalt de la cova al català. I... Me posa aquí també... La cova del català. Oh, bonica!
Un beset, un beset a la Manola. Passa la sabó català. Sí. Un beset al Manola, ves? Pega-li un beset al Manola. Què diu la nena? un altre més gran, ves? Ves? Bueno, ben gran, ben gran. Ja sap tot el que li diu. Claro. Que guapa, què? Algo li està dient, però no sabem el que. Senyala per dalt. A veure si se n'ha recordat de les fotos que tens ahir en ta casa. Sí. Sempre està, quan anava, senyalava per dalt. És menueta, ho sap tot, que no fa per dalt. Encara s'ha ensenyat a parlar. Encara no. I la cova al català? Manolo. Eh? La cova al català que havia ahir. Dien que havia un català que tenia un gos. I tenia una escalera de bastó. Saps tot el que era això? De corda. De corda. I barrons de... I ahí pujava per molt. Barrons? Eh? De barrons, no? De barrons. Eh? I el català se n'anava. I s'aixava el gos dins de la cova. I quan venia el català li pitava, i el gos li deixava cap a l'escalera, i el català pujava, i quan venia a vegades que arribava l'escalera, que va dins de la cova, i va. Diu que era un català. I aquest català diu que menjava herbes. M'agradaria menjar, però que s'alimentava bé, més de la sarda. A mi també m'agrada tot allò d'això així. Ara també canta hueso. Ara n'hi està trobant a cloure tant. Algun conill també se'n menjaria, no, Manolo? Eh? Algun conill també se'n menjaria. Però soles en herbes no crec que se mantinguera. Jo vaig sentir dir això. I se diu la cova al català. Així que has estat una cova al català, no? Sí, sí. Vas fer covatge de penya, un tallat, això. Està alt. Està alt. I fent d'ahir amunt, està darrere, la pedrera dels Parreños, que diuen. La pedrera dels Parreños. Darrere, la pedrera dels Parreños. I darrere de la pedrera aquesta està la llengua fongua. I tires pa amunt, i vas a poder anar, i a la coveta de la melada. Què vols? Una gentilleta? Que és la pedrera dels Parreños i la coveta dels Albelatges, has dit? I les pa avant, ja la llama fongua. I l'alquitrà? L'alquitrà és el del poble de l'Anar Comú. I aquí en una espillera. I se diu el barranc de l'alquitrà. El barranc de l'alquitrà. El barranc de l'alquitrà. Que a l'esquerra està el campanar. Està tot pel carrasque. Se diu el campanar. Ho posa també ahí? L'alquitrà està baix, el barranc de l'alquitrà, i damunt està el campanar. Ja he vist el cigarró. Eh? Que ja he vist que posa aquí el cigarró. El cigarró és... Baix està el pas del soldat, posa. Dalt del soldat. Pas del soldat, això te sona a tu? Aquí me'n recordo jo el d'això, sí. Però això no, aquest nom no... El salt del soldat de tu. El pas, posa. El pas del soldat. Però aquest nom tu no el gastaves, no? El pas del soldat que serà el pas del cigarró. Això posa. I el pi de l'alivio també posa aquí. El pi? De l'alivio. Aquests noms tu no els gastaves, no?
Claro, pero no, no sé yo, pero yo con esto. Y de arriba de... De arriba de la quita, de arriba está el runal, que dicen. El runal. De arriba del runal, que dona para... Para abajo, por más barranc, que se va para ahí, para... Para la mina de Marchand. I darrere que està? Pues a la casa del tio Mariano. El tio Mariano està allà darrere. Està tant del ritual. Però quina casa és aquesta? És l'Evangelista. El mateix? Jo crec que sí, el tio Mariano és l'Evangelista. Quin tio Mariano era aquesta? No ho sé. Però a tu te sona així, com a casa del tio Mariano? Ho has sentit nomenat, sí. Y después tienes para allá adelante, está la olla, está toda la olla. Nada, para tienes para adelante. Y te digo para... Para el rat. Para el rat. Después tienes para allá para el rat. Y si dices para adelante, vas a parar en el tano. Y el, la cova al carburo que posa aquí. La cova de on? La cova al carburo posa. Que amb el carburo, això ha de ser la cova a la pòlvora, no? No ho sé. Va, aquesta és el barranc que diu la cova a la pòlvora. No, és que aquí posa... Ahí diu la cova a la pòlvora. Ahí una vena caçadora. Vaig de Sant Gaetano? No, no. Vaig de Sant Gaetano. Vaig de Sant Gaetano. Ara ve la casa dels parelletats. La mama té d'una altra cosa. I s'acaba de mi pel dematí. Ja estic acabant. Ara. Ara, ara. Té només una mà, eh? Ahí, a la mà. A la mà. Ara, no hem de trobar. Això està a Vall de Sant Gaetano, no? Vall de Sant Gaetano, sí, sí. M'ha fet per allà de Sant Gaetano. Tires pa avall, pa avall i vas a parar per res, eh? I per què posa aquí en la olla carabasseres? Què posa carabasseres? Carabasseres, això què és? Carabasseres, en planteria, eh? No ho sé. No, és un puesto que... Pareix que se diu així, no? Que se diu la cima? Escarabasseres. Se diu escarabasseres, això no sé aquest nom. Ho conec, però aquest nom no. El costat de la olla, aquesta. Això és el costat de la olla. El costat de la olla està, és que la casa en Ballaristes, però allà a la punta, la casa en Tio Mariano, que has sentit jo dir també. Allà a l'altra punta, a l'altra de costat. Jo li vaig preguntar per això, per escarabasseres, al Gaspado, i no sé si se va fer un lío després. Jo vaig preguntar i que m'ho havien dit, eh? Crec que va dir escarabasses, i luego no sé si al final va dir escarabasseres, però perquè s'ho havia dit jo. S'ho vas dir tu. I ell tampoc ho sabia. Posa també... Eixe nom, ell tampoc ho sabia, jo tampoc. I la cova la Figuera, que posa aquí? La cova la Figuera... Això t'has de fer? Mira, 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 mira. Aquí és, no sé com dir-te, una figuera que hi ha ahí, que es calla una colla gran, que hi ha una colla gran al costat. Això, ahí s'acaben els parrenyos de Nans Pedra. Què és, però? Això que me dius tu que està també per el barranc fort? No, que jo dic la figuera i això està aquí baix. Ahí també hi ha una figuera, de la lloma negra a la punta d'allà. La lloma negra, a la punta hi ha una figuera. No una llata, només que hi hagi de figuera. Fa així una pico, fa així una remolta. La lloma negra. La lloma negra. Que dalt està la xosa, que van fer aquí en el colomar, van fer un colom allà, els caçadors.
tanta cosa perdoya todo. He ganado el Perella en Pen y he ganado en Herrera. Y en aquí me pones cordilleres. Cordilleres es de la paralla para dentro, ya te voy a decir los cordilleres. Y hay una colla por ahí también, un club. La colla no, lo que hay es un barranquete allí que se fe agua. Vaya los cordilleres, se fe un barranquete que se fe agua allí. Se fe un club de agua, no sé eso. Vaya los cordilleres. Y a la punta de dentro se dio el corral de Mangote. Sí. A la partición de la patera ya el corral de Mangote. Y yeah. A la parte de aquí, hasta llegar a la venta, se dio el corral de Parpallota. Sí. Está pinchado en la sarra. Y queda un trozo de pared. Yo no conozco, y el Gasparo tampoco, no conozco el corral. Un trozo de pared está pegado a la peña, que tiene el corral de Mangote. I aquí que posa Barran dels Mondongos o alguna cosa així? Barran dels Mondongos està en San Caetano. Això què és? Un barranc que no pega mai el sol. Sí. I diuen que se morien molts animals. Els serrans i els ganaus. Se veu que hi havia molta humitat, molta sàvia. I diuen Barran dels Mondongos. Això està baix les penyes de Sant Juli. Penyes de Sant Juli, baix, que fa rincó, que va parar baix de Sant Gaetano. Les penyes de Sant Juli. I el clos del Borrutxo que em posa aquí? El clos del Borrutxo està baix del Terràs. Això, ahí què hi ha? Ahí, pues que ahí hi ha aigua sempre. Sí? I se diuen així, no? Eh? Com se diuen? El clos del Borrutxo. Que guapa. Tira per baix aquest barranc, el barranc del Saltaó. I seguix per el barranc, està barranc del Pardomeres. El pas de tu i el Sarso, el barranc del Pardomeres. Sí. I això va anar per allà, allà. I posa també aquí alguna cosa del Picassal. Que poca del Picassal? Sí, barran del Picassal o alguna cosa. Va, i vaig a cal de... vaig a cal de Borrutxo. Ahí tenia un tros de terra que Picassal. Aquí el Pepe Picassal. Però és un barranc o no? El mateix barranc. Que llevava per lluny de l'antiu Picassal. I el Pla Carlets? El Pla Carlets, el Pla Carlitos, el Pla Carlets, al costat del barranc del Saltaó. Com se diu? El Pla Carlitos. El Pla Carlitos. Ja és un trossa de plata, vine. Vine. Nyam, nyam. Entonces se diu el Pla Carlitos. El Pla Carlitos. I ahí què hi ha en el Pla Carlitos? Sí, per un pla d'una lloma. I baix era una canya que diuen del tio Alifonso. El Pla Carlitos baix. Això va per un pas de Santa Trampa. I va plantar art i ho va vendre. Això va ser de l'Ixampa. Hi ha una cova, una coveta amb 15 pedres i tot. Ho tenia el Telefonso. I això hi va plantar hort i tot. Mari. I ho va vendre. I ahir me faig que ja no hi ha res. Dalt va cap a un tros, va plantar melers i va arrencar. Ai, que bé. Què? Ahí, ahí, que ahí, me toca i me diu ahí. Usar tot el que no podia. Això és com a bateria de la càmera, saps? M'ha tocat i m'he llevat per allí, no sé què això que
llega a usar todo, pero no podía. I el... hasta que no se enseñe a hablar. I el pla del monje, què és? El pla del monje? Se diu així, no? Sí, home. La fonteta del monje. La fonteta del monje. Havia fet una fonteta del monje que hi aigua sempre. I bé, i estiu, un clot, i un clot. Aigua per veure, plena ni botillos i tot. Bé, el pla del monje. Un altre trosset. Nyam, nyam. Camps. Com has dit, Manolo? El pla del tio Garrillo. Això, Garrillo o Garrillo? Garrillo, que té una canya ahí al costat d'aquest pla. El pla del tio Garrillo. A la part d'aquí del pla del tio Garrillo. El pla del Garrillo, com has dit? El pla del què? El pla de Carlitos és el pla de Garrillo. I el pla de Carlitos, has dit? El pla de Carlitos és la part d'allà que ja t'ho he dit primer. Ja.